I em sorprèn que ningú hagi pensat, o potser ho han pensat, i jo no ho sé, en la figura de la vella i la bèstia. Els paral·lelismes són absoluts entre la figura de la vella i la bèstia i l'holandès errant i la senta. I no sé si qui de vostès ha vist la pel·lícula de Disney. Si poden aixecar la mà, l'ha vist algú? Bueno, déu-n'hi-do. Ara ho mirarem. Parlarem d'alguns personatges que potser diuen, escolta, jo això no em sona gaire, però els que ho han vist diran, ostres, pues és veritat, que és el que vaig fer jo quan me'n vaig adonar. Tenim per un cantó la columna de l'holandès, això és l'òpera de Wagner, i això és la vella i la bèstia. Tenim primer de tot una maledicció, que en els dos casos ve donada, vaig a baixar per no molestar-vos, ve donada per l'arrogància, un, de travessar el cap de Bona Esperança, i l'altre per agafar o voler agafar una rosa. A qui afecta aquesta maledicció? Que això també, és a dir, és totalment antidemocràtic. És a dir, la maledicció afecta a l'holandès i a tota la tripulació. I en el cas de la vella i la bèstia, afecta al príncep i a tots els seus súbdits. On passa això? Doncs això només afecta en la circumscripció, en el cas de l'holandès, en el vaixell, i en el cas de la bèstia, en el seu palau. Com es poden salvar? En el cas de la vella i la bèstia, els que han vist la pel·lícula recordaran que hi ha una time constraint, una limitació temporal, que és quan a la rosa li caigui l'últim pètal, ja no podràs, ja t'haurà passat l'oportunitat de salvar-te. En el cas de l'holandès, són cada 7 anys... L'holandès va fent tombs, sense parar, sense treure el barco ni fer el manteniment, va donant tombs i cada 7 anys té l'oportunitat de fer una parada a port i durant aquella nit conèixer doncs, la dona que li serà fidel fins a la mort. Hi ha un catalitzador, que és el pare en la pel·lícula, és el pare que coneix, perdoneu, en la pel·lícula de la Bella i la Bèstia, és el pare que coneix o pren contacte amb la bèstia i a partir d'ell la noia entra en contacte amb la bèstia. I en el cas de l'holandès és exactament igual, el primer que pren contacte és el pare i el pare la porta a la bèstia. Hi ha un contrapunt a la figura protagonista de l'holandès o la bèstia respectivament, que és Eric i Gaston. Els caràcters són molt diferents, però en ambdós casos dona coincidència que són caçadors. Naturalment, qui fa o qui comet una espècie de, o sigui, un autosacrifici, en dos casos també passa. En el cas de l'holandès és Senta, que és la protagonista femenina, i en el cas de la vella és la bèstia. I finalment, hi ha un enemic comú, que és la societat en la que viu aquesta gent, que és el principal enemic al seu amor o a la seva entesa o a que siguin compresos i acceptats per la societat.